silencis. Una reflexió sobre el concepte de silenci, que pot ser un i pot ser molts, des d'aquest silenci que és l'absència per la pèrdua d'un ésser estimat, pot ser la solitud de l'individu enfront a la natura, enfront a un esforç de caminar, d'endinsar-se. Aquestes diferents formes de silenci les podeu trobar amb aquests artistes que des de les seves vessants, des de la pintura, la instal·lació, la fotografia o el vídeo, estan representades en aquesta exposició.